Hola, nosaltres, la companyia La Danesa, presentem El nedador del mar secret, de William Kotzwinkle, una petita novel·la autobiogràfica que va escriure l'autor als anys 70 i que nosaltres adaptem per a l'escena. Aquest projecte va estar premiat amb el Premi Quim Masol de l'any 2020. Aquesta petita novel·la relata un fet autobiogràfic, dolorós, que els va passar a William Kotzwinkle i a la seva dona arran del naixement del seu primer fill. Però és un relat ple de llum i és aquesta llum la que anem a buscar nosaltres. En el nostre procés creatiu anem a buscar eixamplar el que una novel·la és un fet íntim explicat d'un novel·lista amb el lector o lectora. Nosaltres ho obrim a la comunitat, ho obrim al públic, no? El teatre és un fet comunitari, un fet col·lectiu, i estem en el procés creatiu buscant com una nova ritualitat, una petita celebració per veure com un fet dolorós pot estar ple de llum alhora, no? I el podem compartir, i compartint-lo i elaborant-lo a través de l'art doncs pot tenir un altre significat.